Tècnics de l'ACA troben musclo zebra al pantà de la Baells, que fins ara estava lliure d'aquesta espècie invasora que s'adapta molt bé al medi. Segons els tècnics, l'espècie hauria arribat a la Baells agafada amb barques o a través de la pesca. El mol·lusc pot afectar canalitzacions, filtres i altres dispositius de la presa. Roger Cortina explica en una carta dirigida a Hermini Altarriba quina va ser la seva actuació al respecte del forat tapat a Sant Pere de Madrona. Per Cortina, la regidora del Partit Socialista actua mal intencionadament i està mal aconsellada, a més de tractar els historiadors i arqueòlegs berguedans d'incompetents i de rucs. Els propers 27 i 28 d'octubre tindrà lloc a Elx la Trobada Internacional del Patrimoni Immaterial, destinada a analitzar el marc jurídic vigent actualment sobre aquesta matèria. La Patum hi serà present a través d'una conferència que farà el regidor de Patum, Jaume Rima. El musclo zebra està envaint el pantà de la Baells. Tècnics de l'ACA han detectat ja aquesta espècie invasora al pantà, tal i com passa en altres punts del país, com la Conca de l'Ebre, el Segre o els pantans de Riba-roja o Flix. L'espècie, segons expliquen els tècnics, pot haver arribat al Berguedà de moltes maneres, enganxat amb barques recreatives que han estat en contacte amb l'aigua d'altres pantans o a través dels estris de pesca. El musclo zebra és una espècie invasora i pot afectar de forma important a l'ecosistema aquàtic, ja que fa desplaçar algunes algues i això fa variar l'oxigen a les aigües on es reprodueix sense problema, ja que no té gaires depredadors, només ànecs i ocells aquàtics. Un altre tema preocupant és que s'adhereix al que troba, per tant fa malbé canalitzacions, filtres, comportes o motors d'embarcacions. Una vegada detectat el musclo, no hi ha res a fer, ja que l'ACA diu que l'erradicació total del mol·lusc és pràcticament impossible. El que sí pretén fer l'ACA és augmentar els controls sobre les activitats al pantà de la Baells i aplicar unes mesures més restrictives per evitar la propagació per cursos fluvials de l'interior. La closca del mol·lusc és de forma triangular amb bandes de color groc. Poden medir 3 centímetres i en un metre quadrat hi poden haver milers d'exemplars. El mol·lusc va arribar a Espanya des del mar Caspi i el Negre, adherit a les embarcacions i afectant pràcticament a qualsevol indret del món. A Catalunya van iniciar la seva conquesta per l'Ebre. Roger Cortina, la persona que va tapar la presumpta fornícula de Sant Pere de Madrona, ha fet pública una carta on explica l'afer i tots els temes relacionats amb aquest fet. La carta està dirigida a la regidora del Partit Socialista, Hermini Altarriba. Per Cortina, aquesta és una història rocambolesca que no té res a veure amb una fornícula, sinó amb un forat tapat sense cap valor, tal i com demostren les fotografies de l'any 1985. Per ell, Altarriba ha estat mal aconsellada i ha actuat amb la única intenció d'atacar l'equip de govern de l'Ajuntament de Berga. Per ell, Altarriba tracta els historiadors i arqueòlegs berguedans d'incompetents i de rucs al donar per fet que es tractava d'una formícula quan no ho és. Cortina diu que les claus de Sant Pere de Madrona les té per part del bisbat i no pas de l'Ajuntament. Per tant, ell actua com a conservador d'aquest indret i assegura que són moltes les accions que porta a terme cada setmana perquè l'Església no pateixi el problema del pas del temps. És per aquest motiu que va decidir actuar quan va veure que el forat en qüestió era un problema. Actuació similar que ha fet en altres ocasions per conservar l'indret. Roger Cortina va més enllà i parla d'obscurs interessos econòmics de persones que volen gestionar les visites i el funcionament normal de l'Església, no com un lloc de cultes, sinó com un museu, i a canvi d'un sou. Per la seva banda, Hermini Altarriba, en declaracions a Televisió del Berguedà, no ha volgut contestar les paraules de Cortina, sense deixar clar si al final es farà un comunicat o no. Altarriba no entrarà a valorar aquestes paraules de Cortina que van veure la llum per les xarxes socials divendres al vespre. Els propers 27 i 28 d'octubre tindrà lloc a Elx la Trobada Internacional del Patrimoni Immaterial destinada a analitzar el marc jurídic vigent actualment sobre aquesta matèria i les polítiques desenvolupades per les diferents administracions públiques per la seva salvaguarda i protecció.
La Patum hi serà present a través d'una conferència que farà el regidor de Patum, Jaume Viva. La trobada representa una oportunitat immillorable per tal de conèixer el funcionament de la UNESCO en matèria de patrimoni immaterial i el grau d'implantació i desenvolupament de les seves polítiques proteccionistes en diferents països. Aquesta trobada és organitzada per la Càtedra Misteri d'Elx de la Universitat Miguel Hernández, un centre d'investigació que té com objectiu el foment i el desenvolupament dels estudis universitaris a l'entorn de la Festa del Misteri d'Elx. Precisament, el Misteri d'Elx va ser la primera festa de l'Estat en ser reconeguda per la UNESCO. La segona va ser la Patum.